El jove pianista Alexis Pereda ha estat un dels guanyadors de la tercera edició del concurs Ricard Vinyes per a joves promeses internacionals, un dels prestigiosos de l'Estat. L'Alexis té 14 anys i es va imposar en la categoria 2. Els 6 participants d'aquesta modalitat, nascuts entre els anys 2008 i 2010, havien de tocar entre 15 i 20 minuts. El repertori exigit incluïa una peça barroca, un estudi de lliure selecció i una o diverses peces més a escollir per l'intèrpret. Era només una fase i doncs cap a les 2, o sigui, començàvem a tocar a les 10 i acabàvem cap a les 12, totes les categories. Llavors es posaven a deliberar i a les 2 ens van dir els resultats, però només ens deien qui havíem guanyat, no els premis. I, bueno, doncs jo vaig tocar un preludi fuga de Bach, un estudi de Liszt i una rapsòdia de Liszt. L'Alexis, que ha guanyat nombrosos concursos, ja va quedar en segona posició 2019 en aquest mateix certamen, en la categoria de més petits. Apassionat ja de nen per la música, entre setmanes assaja 2 hores amb un professor particular i al maig va acabar una beca d'un curs al programa Liceu Júnior. L'Alexis estudia a l'Institut Escola Artístic Oriol Martorell de Barcelona, on fa violí. La música ja és com la meva raó per viure, diguem. I m'agradaria dedicar-m'hi de gran. Com a què? Com a intèrpret i després poder ensenyar nens. Aquests dies l'Alexis es prepara per seguir perfeccionant els seus estudis de piano als Estats Units. L'any passat va guanyar el Premi Especial Hotchkiss School, el concurs internacional Maria Herrero de Granada, el que li ha obert la possibilitat de fer un curs d'estiu l'última quinzena de juliol al campus de Connecticut. Entre les diverses activitats del curs hi ha els concerts que els estudiants oferiran diàriament en format de concurs, que els pot valer ser seleccionats per debutar al Carnegie Hall de Nova York.